Ratifiquem el 1 d'octubre, fem aquest acte de ruptura democràtica, defensem-ho i veiem-ho. És que jo crec que la partida no s'ha jugat encara. Perquè aquí, quan la taula o quan cert independentisme et diu no podem avançar perquè el 1 d'octubre vam arribar fins on vam arribar. No és veritat. No vam arribar a defensar la proclamació de la República. És que això és tan important com proclamar-la. Tan important. Era l'últim pas. O sigui que l'últim pas no l'hem fet. Jo sempre dic que cal un acte de ruptura democràtica i defensar aquest acte de ruptura democràtica. Alguns estan dient aquest acte de ruptura democràtica passa perquè en el mateix Parlament de Catalunya s'aixequi la DUI. Alguns, com la CUP, diuen no, s'ha de tornar a convocar un altre referèndum. Jo, per exemple, vaig dir votem el mateix dia que votin els escocesos. Per exemple, em semblaria una fórmula perfectament possible i homologable a nivell europeu i ens acostaria a les fórmules que estan ara mateix treballant Assemblea i la CUP. Crec que hi ha hagut una voluntat clara de desmobilitzar el moviment independentista i el moviment independentista es basa en la força de la gent. L'1 d'octubre certament hi va haver un govern compromès, però l'1 d'octubre és possible perquè sobretot hi ha milions de persones compromeses. En alguns moments del camí em vaig trobar sense el suport doncs, els que havien de ser els meus companys de viatge. I potser confiant en que sí que creia que la ciutadania donava aquest suport, vaig intentar l'impossible, que era avançar, no? I per això li dic que per això jo l'octubre del 19 demano ratificar l'1 d'octubre en el termini d'un any.